Jo sempre he viscut entre dos mons. Dos mons que percebia com un de sol, però era conscient de les seves incoherències. La meva mare és de Barcelona, el meu pare és de la ciutat d'Alep, de Síria, i de petit sí que em costava entendre doncs, per què ma mare tenia una manera de fer les coses i el meu pare en tenia una totalment de diferent. Però va ser arran de 2011, arran de que comencés la guerra a Síria, que vaig dir, més important que això no hi ha, més rellevant que això no hi ha, i per tant vaig decidir centrar tots els meus esforços personals, acadèmics, professionals, en entendre aquesta part del meu món i en intentar portar un petit gra de sorra en tot plegat. Ara, 6 anys després d'aquell moment, i amb la guerra molt més simplificada que abans, per fi podem tornar a Síria.